Un any més tenim la Fira de la Trumfa aquí a Vilallonga de Ter, és la 9a fira que fem. Sembla, a l'hora que estem i el temps aquest any, el vent ens impedeix una mica veure les coses més bé, però sembla que s'està animant. I com ja normalment anem fent, tenim el mercat, exposició de mercat artesanal, de productes artesanals, demostració d'oficis com és el del ferro i el del vidre. Llavors per la canalla també hi ha un petit mercat de tions i els ensenyen a fer el pal per fer el cagatió. I també ens hem ajuntat amb el que s'està fent a la vall de Camprodon amb el mercat solidari per ajudar aquesta gent que estan passant la crisi tan forta. És un petit cop de mà que també podem donar des de la nostra fira. De cara als més menuts tenim els ponis, que poden fer una passejada de ponis per aquí a Vilallonga. I esperem que sigui una fira que tots puguem gaudir de la fira i que la gent insisteixi i que per un altre any la puguem continuar fent.